40% remolc. Primera. Va. No, zero. Perdón. Ya está. Bueno, por arriba. Sí, sí. Va, molt clar que podria haver 37,2. producte. Jo que no vol producte. Bueno, hem trobat de tot, Hem trobat molt tabac, perquè quan el tabac està a punt de la seva recol·lecció, pues, 2 dies abans va fer una pedregada molt important i llavors, clar, realment el va aixafar. I a Sant Julià hi ha hagut molts 70%, 10%, però també hi ha agricultors que s'han salvat i han tingut moltes primeres i molt bé. Sí, ha sigut molt pitjor. És a dir, la meteorologia ha sigut criminal. Sobretot a la primavera, quan el tabac el planten i que comença a créixer, pues, com que va fer una primavera molt humida i fred, que inclús no és simplement l'agricultura del tabac, sinó l'agricultura dels horts i tot el més d'agricultura, es va veure molt perjudicada. Perquè si no fa bo, pues, i d'allà darrere, per postres durant l'estiu va fotre aquestes pedregades tan importants que, esclar, ho va malmetre tot. Pues ja realment segueixo una mica per les parròquies, les plantacions, i faig unes notes, aviam realment com el veig. I pràcticament està pedregat pràcticament a totes les parròquies. Això de la pedra varia molt, m'entens? Perquè potser aquí et pedregarà i a l'altre costat del riu pues, no pedrega, m'entens? Però en general és un any per l'agricultor andorrà, és un any molt dolent.